Mireia, Andrés, per fi ha arribat el vostre dia. Per això ens agradaria parlar una mica sobre vosaltres. Hem vist créixer el vostre amor i la vostra relació i hem pogut veure com aquests dos camins s'han anat transformant en un de sol. Malgrat i que la vida posa obstacles, sempre els sabeu superar gràcies a la vostra constància i el vostre amor. Mireia, per a nosaltres has estat i seràs una germana gran, magnífica i una padrina fantàstica. Ets una persona alegre, respectuosa, xaladora i sempre disposada a donar un cop de mà, tot i que de vegades molt nerviosa i impacient. Però per a nosaltres ets i seràs única i especial. Andrés, et volem també donar les gràcies. Sabem que la Mireia està en bones mans i pensem que si la respectes i l'estimes tal com ho fas, seràs la persona ideal per continuar aquest camí. I ho podem confirmar, ja que es nota l'enorme connexió que teniu. Podria parlar hasta demà de totes les liadetes que has fet i de lo molt que riem ara de que hagués sigut tan, però tan cafre, hasta en majúscules. Ara sol vull dir-te que gràcies per cuidar-me tant, per fer també de germà gran, per ser com... per ser com tots els aquí presents ben saben, tan infinitament bona persona. Tindre un cor tan gran i donar sempre més del que tens a tots ells i a mi. Gràcies. La Mireia ha sigut una companya de jocs, però també una abraçada quan ha fet falta. I un exemple de complicitat i confiança cega. La Mireia i jo hem estat juntes des de que tinc ús de raó, així que podríem dir que més que amigues som quasi germanes. Prop o lluny sempre hem caminat i hem avançat juntes. I aquí, en una d'estes nits desenfrenades, em giro i veig en estos dos fusionats. Però què ha passat? Pues ha passat que des d'aquell dia la Mireia i Andrés, tal i com diu la cançó, han caminat junts i han arribat ben lluny. I avui fins i tot aniran una mica més enllà. I que bé que sigui així, perquè nosaltres, Andrés, també ens l'estimem moltíssim. Jo el recordo quan va arribar a les Teresianes, quan feien quart d'ESO. Va ser com un terratrèmol que ho va revolucionar tot. Però detrás d'este gamberret simpàtic, prompte vam descobrir un amic excel·lent, una gran persona que sempre està disposat a ajudar amb el que sigui i de manera desinteressada. Gràcies, Andrés, per fer feliç a la nostra Mireia. Podria dir-vos també que vos veig radiants, feliços, que jo sol de mirar-vos també ho soc. Ho soc avui en especial, però també al dia a dia. Sobretot quan vos veig compartir jocs en Àlex i Anna. És llavors quan es desperta la màgia, quan li contagieu aquesta alegria i felicitat que també veig avui a les vostres cares. Gràcies. En més d'una ocasió ens hem curat les ferides, convertint alguna que altra llàgrima en un gran somriure. Si és que de fet, per nosaltres, qualsevol excusa és bona per fer un soparet d'aquells inacabables o per anar a ballar rumbeta fins a la sortida del sol. I bevent, ballant i xalant, alguns dies, tal com diu la cançó de Charango, que tant ens agrada, hem tocat els somnis de puntetes. Quan tots s'enlaire, toco els somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, un llarg viatge
maletes. Junts podem arribar més lluny, més lluny. Quan tots en l'aire